Els assistents a la novena festa del pagès anaven arribant ahir a Can Duran en tractor des de Sant Simplici per conèixer de prop el que és una explotació lletera. La Masia de la Serra va acollir tot el dia i, segons l'organització, uns 600 visitants que van tenir a la seva disposició un programa d'activitats que van avançar al matí, al migdia i la tarda. Des de xerrades sobre els beneficis del consum de làctics o sobre l'evolució de la lleteria, les feixes a un tas de formatges amb una trentena de persones o un taller de mató amb 50. El dinar, amb els làctics i la llet de Can Duran com a element central, va reunir 170 comensals. Tampoc hi van faltar food trucks, parades de productes alimentaris o una exposició d'eines vinculades al sector. Els més petits van poder munyir una vaca a partir d'una recreació animal. La jornada ha sigut fantàstica perquè pensava que vindria gent, però no ha vingut gent, ha vingut moltíssima gent. Llavors, d'alguna manera, doncs, hi ha hagut algun moment que dèiem, no hi cabrem. Però bueno, tot ha anat molt bé. Ja comptava que vindria gent, però és que jo la gentada que ha vingut, no ho sé, no els he comptat tot a un, però aquí ha passat molta gent. Aquest dematí ha passat molta gent. I com que, clar, veure una granja en vius, clar, a vegades ja s'han vist de vaques, però per la tele, doncs clar, aquí hem vist com mengen, com jeuen, els petits, clar, la quitxalla, els que fa molta gràcia, els vedellets petits. Mira, hi ha hagut un que ha nascut aquesta nit, és clar, aquell és jovenet, encara trampoleja, però està dret ja. I en general, doncs molt bé. La novena festa del pagès va voler ser un homenatge i una reivindicació al sector de les granges de llet, que pateix especialment per la dedicació que requereixen els animals, la poca rendibilitat del negoci i la manca de relleu generacional. Els visitants ho tenien clar. Doncs perquè el Pere és dels pocs que queda aquí i crec que és molt important donar visibilitat a tota aquesta gent, perquè no hi ha una generació que segueixi amb això. Ara mateix, Can Duran, amb més de mig segle d'història, és l'única explotació lletera que queda al municipi de les 5 que hi havia fa uns anys. I la Festa del Pagès va voler-ho recordar també a darrera hora, amb una visita a la sala automatitzada de Munyí, un dels grans avenços que ha viscut el sector les darreres dècades.